Hola, jo em dic Laura i ella és la Gisela. Som dues estudiants de l'Institut de Sales i volem recomanar un llibre de La hija de la noche de Laura Gallego. El llibre passa a un poble petit de Beaufort que hi ha les senyores més tafaneres de la ciutat s'adonen que una noia que es diu Isabel, que va marxar a França en busca de Philippe de la Tour i des de la seva arribada que havien passat coses estranyes com la mort d'una vaca que la van buidar de sang completament i un nen en estat de xoc. Al final s'adonen del motiu del per què s'ha buidat la vaca, per què hi havia els problemes, quina era la cosa estranya que trobaven al sòtan de la casa de la Isabel i resolen els problemes. Ho recomanem perquè és un llibre que és com de misteri, intrigant i coses així i és molt divertit.